Les coses avui en dia són molt fàcils, però abans els nostres avantpassats havien de caminar o córrer quilòmetres per trobar un lloc on netejar la roba. I havien de caçar a mà. En canvi, avui en dia, només agafem el cotxe i arribem en minuts o poques hores. Posem la roba a la rentadora o obrim la nevera per agafar el menjar. Però l'efecte secundari d'aquesta comoditat és tot el fum que creem aquestes màquines.